La Fira Gastronòmica Porc i Cervesa de Manlleu celebra des d'aquest divendres i fins diumenge la seva 25a edició. La novetat principal és que la fira torna a celebrar-se també divendres a la tarda, sent aquesta una petició d'expositors i visitants. Aquesta ampliació fa preveure als organitzadors superar els 20.000 visitants. Enguany, a més, també s'ha implicat en la fira el Consell Comarcal d'Osona, que és qui organitza dues activitats dinamitzades pel gastrònom Pep Palau. Altres actes destacats d'aquest mig segle de vida són l'organització de la primera edició del Concurs Nacional de Llangonissa Tradicional i tastos de cerveses artesanals. Però, a banda, hi ha d'altres noves propostes programades. Aquest any, i en commemoració d'aquest 25è aniversari, farem un concurs que ja corre per xarxes socials, el qual, mitjançant una història que ens expliqui algú que ha tingut a veure durant aquests 25 anys, farem un sorteig d'activitats gastronòmiques i tal de la ciutat de Manlleu. Posteriorment també ens complau molt anunciar el primer concurs nacional de llangonissa tradicional a nivell nacional. Tot i les novetats, però, en l'edició d'enguany, la Fira Gastronòmica Porc i Cervesa de Manlleu no deixarà de banda la seva part més tradicional, en la que, entre d'altres, es pot veure el procés de matança del porc i com es cou, lentament, centrant l'atenció dels visitants. La rostida dels porcs és tradicional de tots els anys i és una cosa molt que crida molt l'atenció als turistes que venen a veure la fira, perquè durant 14 hores aquell porc es va coent a poc fins a l'entrega doncs, el dissabte al vespre per sopar i el diumenge per dinar. I una de les activitats doncs, que ens sentim molt orgullosos de representar és la tradicional matança del porc a la plaça d'aquí Manlleu. En l'edició de l'any passat, la fira va comptar amb un total de 28 activitats i uns 20.000 visitants. La festa del porc i la cervesa es va començar a organitzar per primer cop l'octubre de 1992 a la plaça Fra Bernadí amb l'objectiu de dinamitzar el comerç i el centre de la ciutat. Es pot consultar la programació completa de la fira a través del web porquicervesa.cat.